Este matí els responsables d'ADIF, l'empresa pública que s'encarrega de les qüestions ferroviàries, han visitat les obres del túnel de l'AVE que estan fent a Bunyol. Nosaltres, que som prou curiosos, hem enviat un equip per veure si és de veres això que diuen, que la màquina que està excavant el túnel és la més ràpida del món. Les obres de l'AVE Madrid-València avancen quasi tan ràpides com ho farà posteriorment el tren quan s'inaugura la línia. Este matí els responsables d'ADIF, l'empresa pública que s'encarrega dels treballs, han visitat les obres del primer dels dos túnels que cal fer entre Setaigües i Bunyol, a través de la Serra de la Cabrera. El túnel de la Cabrera, que tindrà una longitud de més de 7 quilòmetres, està excavant-se pels dos costats, des de Madrid, amb mitjans convencionals, i des de València, amb esta tuneladora de doble escut. Un aparell que, alhora que forada, permet col·locar les dovelles que formen els arcs de formigó per on anirà el ferrocarril. Un avantatge que permet estalviar temps i recursos i que, en dos mesos, ha aconseguit batre el rècord de perforació diària. Permite excavar el terreno al mismo tiempo que se ponen las dovelas. De esta forma se alcanzan unos rendimientos muy altos que en el caso de este túnel han llegado a ser hasta de 80 metros en un día. Ahora mismo llevamos ejecutados 4.200 metros y empezamos la obra en julio del 2007, de este año. Si s'acompleixen els terminis, la tuneladora arribarà al punt de connexió al gener, mentre que l'altra part del túnel es finalitzarà vora dos mesos després. Durant aquest temps, la tuneladora es prepararà per començar a excavar el segon túnel.